fem aquí. La veritat és que hem treballat durant aquesta campanya. Hem intentat explicar a la gent quin és el nostre projecte, un projecte que no enganya, perquè fa quatre anys que l'estem fent, vuit anys que vam tenir això que diem, un somni social. No? Nosaltres som gent que estimem aquesta ciutat, però l'estimem de prop, no? aquest somni social de com transformem la nostra ciutat perquè sigui autènticament la ciutat de les persones, perquè sigui la ciutat de tots. El nostre Xavi és aquest concepte de la ciutat de les persones, que és el que reparteix joc, i això jo crec que per nosaltres és el principi bàsic, somni social, estar a prop de la gent, la ciutat de les persones, això es veu des d'aquest indret, aquest indret no és casual que l'hem elegit, és el turó de la Rovira, és un espectacle d'imatges, les imatges que veieu aquí és tota la ciutat, és tota l'àrea metropolitana, és un lloc extraordinari, és un lloc que molta gent no coneixia i és un lloc que es convertirà en una referència per a aquesta ciutat. Aquí tenim les restes del que eren les bateries antiaèries, però una cosa tan o més important, això és la nostra història, però una cosa tan o més important, aquí tenim els vestigis de lo que va ser el barraquisme a la nostra ciutat, de lo que com s'ha construït aquesta ciutat, quantitat de gent que va venir de fora per lluitar, per treballar, per fer un esforç tremendo i transformar aquesta ciutat i ara veiem aquesta ciutat transformada en un canvi molt important i estem produint un canvi molt important aquí en aquest turó. En lloc de prendre la decisió de treure la gent, expulsar-la i convertir això pues, en el parc dels tres turons, que és el que serà en el futur, hem pres una decisió molt important de que en aquest parc hi hagi gent que hi visqui. I la gent que hi viu, doncs, els La gent que hi viu, perquè els hem de treure? Per què els hem de treure? Altres indrets de la ciutat de Barcelona no els traiem. I aquí tampoc els traurem. Aquesta és una decisió en ferm. És una decisió que hem pres en col·laboració amb els veïns. És una cosa que vam prometre ja fa vuit anys, que la mantenim, que la sostenim i que jo crec que avui es pot començar a veure aquesta transformació de la ciutat una ciutat per a les persones, siguem capaços de somiar, tenim molt clar que una ciutat es fa amb això que diem, amb aquest mantra, a velocitat humana, una ciutat que tingui autosuficiència energètica, una ciutat capaç capaç de generar feina, ocupació. Aquesta és la nostra gran aposta, generar ocupació, fer-ho des dels propis barris, generar ocupació, i hem de tenir en compte una cosa, no hi ha progrés social sense treball i sense habitatge. I nosaltres sabeu que una de les nostres propostes durant aquests dies és l'habitatge de lloguer, de ser capaços de crear 6.000 habitatges propietat de l'Ajuntament de lloguer a preu assequible. I a més nosaltres hem de mirar el futur i el futur d'una ciutat i del progrés d'una ciutat està amb la cultura, l'educació, la innovació, la innovació, i això la veritat és que a més exigeix el tenir clar quin és el futur, i un dels futurs de la ciutat són les noves tecnologies, ser una smart city, ser capaços de ser una ciutat intel·ligent, de crear una nova economia. Però tot això, tot això, tot això s'ha de fer amb implicació dels ciutadans, i això s'ha de fer, tenim molt clar quin paper té la ciutat de Barcelona. Barcelona és la capital de Catalunya. Barcelona és la capital d'una àrea metropolitana de 36 pobles i ciutats que treballen conjuntament per sortir de la crisi econòmica i per ser un referent en el món a la Mediterrània, i aquesta és la nostra posta. Aquí veieu molt clar tot el que hem fet d'anar per totes parts del món venem Barcelona, però no venem una Barcelona egoista, pensada en ella mateixa, sinó que pensem en una Barcelona capital de Catalunya, al servei de tots els pobles i ciutats de Catalunya. Aquest jo crec que és un canvi de concepte. Barcelona no aprofitant-se de Catalunya, sinó al servei de Catalunya, de tots els pobles i ciutats, i una ciutat que té clar, i un alcalde que ha de tenir clar quin és el seu paper com a alcalde de capital de la Catalunya. I això vol dir d'una manera molt clara, tenir molt clar que Catalunya és una nació, és una nació que vol fer un camí, que està fent un camí i que l'Ajuntament de Barcelona estarà sempre, sempre al costat del president de la Generalitat, del Parlament de Catalunya per fer aquest camí cap a la plenitud nacional. I aquest és un camí que no deixarem de cap de les maneres. I per això a mi avui m'agrada poder fer aquest acte amb el president de la Generalitat per dir-li un cop més, serem fidels a ser la capital de Catalunya, ser la capital de la catalanitat, no una ciutat tancada en si mateixa, una ciutat oberta a tot Catalunya, però sobretot una ciutat oberta al món. Nosaltres volem competir i col·laborar amb totes les capitals del món. Competir però hi ha una manera de competir especial que és a través de la col·laboració i la complicitat. I això és el que fem amb tots aquests viatges, amb tots aquests encontres, amb tots aquests graus de col·laboració que fem. Complicitat, col·laboració, ells s'aprenen de nosaltres, al tanto, hi ha ciutats que aprenen de nosaltres, ahir ho deia, que la gent del centre d'assistència d'emergències socials hagi la setmana passada al Rockefeller Center a explicar com es gestionen les emergències socials a la ciutat de Barcelona és un honor. Nosaltres podem ensenyar coses, però nosaltres també anem cada dia a aprendre coses dels altres i això és el que fa que Barcelona cada dia, cada dia sigui més capital. Capital de Catalunya i ser capaços d'explicar Catalunya en el món. President, gràcies per estar aquí. Acabem la campanya. T'asseguro que guanyarem, guanyarem, traurem un bon resultat i el posarem al servei del país. Molt bé. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia a tothom. M'afegeixo a l'agraïment que feia l'alcalde Trias a tots vosaltres per al seguiment d'aquesta campanya electoral, a les persones que ens acompanyeu avui en aquí, en aquest acte. Eh, uh, avui s'acaba la campanya, alguns diran feliçment s'acaba la campanya. Eh, uh, jo personalment eh, uh, he donat més voltes que una baldufa durant aquesta campanya perquè he anat per tot arreu. Aquest vespre ho explicaré en el míting que, final que farem a Barcelona també. Però més enllà d'això, jo eh, uh, volia acabar la campanya després d'aquests darrers 15 dies, a Barcelona, a la capital de Catalunya i al costat de l'alcalde Trias. Volia fer-ho així, i no només aquesta tarda, en el míting final, sinó també en un acte concret i específic, des d'aquest uh, turó de la Rovira, amb aquestes vistes magnífiques, impressionants, i amb aquest dia de llum clara, que jo crec que alvira els horitzons que tots plegats pretenem de cara a aquests propers temps per la nostra ciutat, per la capital, i no cal dir també pel conjunt de Catalunya. Dies clars, dies lluminosos, dies oberts, mirada llarga, tot això és el que en aquest moment doncs, impulsa segurament el cor i els sentiments de moltes persones d'aquest país. Recordeu que ens vàrem fixar de cara als nostres objectius com a formació política en aquestes eleccions municipals, ens vàrem fixar dos grans objectius. El primer, i el reitero, és ser la força més votada a tot Catalunya. Aquest era el nostre objectiu. Crec, i ho dic amb tota la modèstia, perquè s'ha d'esperar el diumenge, que aquest objectiu està al nostre abast, però no es pot dir res fins diumenge, perquè la decisió no la tenim nosaltres. La decisió té, la decisió la té, la tenen totes les persones que ens poden escoltar tot en aquest moment, totes les persones que en definitiva hauran de triar quan vagin a les urnes quina és l'opció que prefereixen pel conjunt eh, dels nostres municipis a nivell de tot Catalunya. Municipis que recordeu que són 947, més algunes entitats municipals descentralitzades, i eh, molts d'ells, pràcticament a tots, no a tots, però pràcticament a tots, la nostra formació política s'hi presenta i s'hi presenta amb les seves sigles. I el primer acte de transparència d'una formació política és no amagar les seves sigles. Ara es parla molt de transparència, molt, i està molt bé que se'n parli. I, per cert, felicitats a l'Ajuntament de Barcelona perquè, igual que la Generalitat, l'heu aconseguit de transformar en una administració amb la màxima puntuació en termes de transparència. I això que avui dia és molt important i molt apreciat per la gent, Barcelona i Catalunya ho tenen. Però vull recordar que el primer signe de transparència és no amagar allò que no ets. I nosaltres ens hem presentat a gairebé tot arreu i amb les nostres sigles, assumint les nostres qualitats i virtuts, que segurament en tenim, i assumint també els nostres errors i defectes, que segur que els tenim. A tot arreu, a cara descoberta, per dir-ho així, i sense amagar-nos darreres de moltes altres sigles, que ha estat el comú denominador de gairebé totes les demés formacions polítiques de Catalunya, en aquest moment de les eleccions municipals. Jo que m'he passejat per tot el país, he vist llistes disfressades per tot arreu i unes quantes m'han comentat de fantasmes. Però de disfressades n'he vist moltes. Insisteixo de gairebé totes les formacions polítiques d'aquest país. Per tant, primer objectiu era, i és, de cara a diumenge, ser la força política més votada arreu de Catalunya. Segon objectiu, guanyar les eleccions a Barcelona. Aquests són els dos nostres grans objectius en aquestes eleccions. Guanyar a Catalunya i guanyar a la capital de Catalunya. I guanyar vol dir ser la força política més votada, la que té més recolzament, la que té més suports, la que hi ha més persones doncs, que estan al seu costat, hi ha més persones que defensen el seu projecte i que li volen donar aquesta força que en aquest moment, tant a Catalunya com a Barcelona, òbviament necessitem. Situats els objectius, deixeu-me fer una breu referència Uh, concretament a la capital, a Barcelona, a la capital de Catalunya. Mireu, jo el resum us el faria d'aquesta manera. Com veig jo Barcelona? Com veig jo la Barcelona d'aquests darrers quatre anys? On per primera vegada, des de l'inici de la democràcia, hi ha hagut un alcalde de Convergència i Unió, l'alcalde Trias, i un govern municipal de la nostra formació política. Vull recordar això per primera vegada des de l'inici de la democràcia. N'hi ha en alguns que van governar més de 30 anys a Barcelona. N'hi ha d'altres que només porten 4. No es pot jutjar igual un balanç de 30 anys que un de 4. I jo em referiré en aquest moment només en el de 4, perquè ha coincidit amb la presidència de la Generalitat que jo he estat exercint. Com veig Barcelona en aquests darrers 4 anys? La veig de 3 maneres. Primer, la veig com ciutat de les persones. Aquest somni social que deia l'alcalde, ciutat de les persones, com més la veig, com a capital d'un país, capital de Catalunya, que exerceix de capital, sense complexes, i com més la veig, amiga del dret a decidir i de la llibertat de la nació catalana. La veig així, ciutat de les persones, capital de Catalunya i amiga de la nació catalana en el seu dret a decidir i en els seus somnis de llibertat. I aquestes tres coses juntes no s'havien donat amb més de 30 anys. Potser per separat en algun moment una mica sí, amb diferents graus d'intensitat. Segurament Barcelona sempre poc o molt ha intentat ocupar-se de les persones. Però en aquests darrers quatre anys, més que mai, en aquests darrers quatre anys, més que mai, l'actual equip de govern municipal i l'alcalde Trias han estat més a prop de les persones i de les que més ho necessitaven, més que mai. Ells, per exemple, en plena crisi econòmica i en plena crisi d'ingressos públics han destinat més recursos a l'atenció social que mai. I això ho ha fet un alcalde de Convergència i Unió. Abans s'ha posat un exemple que jo el vull repetir. S'ha dit que en aquests propers pocs anys, en el següent mandat, que jo estic segur que tindreu, fareu, promoureu 6.000 habitatges per gent que no pot accedir en aquest moment en el seu habitatge. Vull recordar, en contraposició, que durant molts anys d'aquests darrers 30, i si mireu una mica cap a aquella part d'allà del mar, ho, ho veuríeu ràpidament, hi va haver d'altres que es deien progressistes i que es polien el sol públic al millor postó. A subhasta, a veure qui pagava més, i òbviament privats. I resulta que un altre govern, que potser doncs, no té aquesta etiqueta tan fàcil de progressista, però que es dedica al progrés real, aquest govern és el que farà més habitatge social del que s'ha fet mai en aquesta ciutat. I serà un govern presidit per l'alcalde Xavier Trias. Exactament igual que en aquests darrers quatre anys, l'Ajuntament de Barcelona ha augmentat com mai, insisteixo, totes les partides adreçades a les persones més necessitades. Ajudant en aquest cas, a més a més, a la Generalitat a poder fer aquesta bona atenció social de cara al conjunt de la població, en aquest cas concret, a la ciutat de Barcelona. Segona cosa, s'ha exercit com mai de capital de Catalunya. I dic com mai. Barcelona sempre ha estat la capital de Catalunya. Però una cosa és que ho sigui i una altra cosa és que l'equip de govern municipal i l'alcalde s'ho creguin i exerceixin. I l'alcalde Trias s'ho creu i exerceix. I això, eh, des d'una òptica de país, és bàsic i vol dir que ha estat una capital que ha tingut el país al cap i al cor. No és una capital que ha fet simplement de contrapoder de les institucions catalanes. No és una capital que ha volgut marcar territori per intentar contraposar-se a les institucions catalanes. És una capital que el que ha entès és que havia de col·laborar amb les institucions catalanes. Col·laborar vol ni, no vol dir supeditar-se, en absolut. L'Ajuntament de Barcelona no ha estat un ajuntament supeditat a la Generalitat de Catalunya. Ha estat un ajuntament col·laborador de la Generalitat de Catalunya, que no és exactament el mateix. No havíem viscut això en altres èpoques, i ho recordem molt bé, però ara, feliçment, ha estat així. I ha estat així en els moments més difícils de la ciutat i del país. I jo, en aquest sentit, li vull agrair públicament en el local de Trias, més enllà d'algunes crítiques sempre interessades que s'han rebut en aquest sentit, que en Barcelona el govern de Catalunya ha trobat un aliat, un aliat eficaç i un aliat per resoldre problemes i per resoldre problemes per la gent. I hem trobat un aliat en la capital de Catalunya perquè Catalunya tingui la seva millor targeta de presentació al món. Aquest mapa que teniu aquí és un mapa constant en tots els desplaçaments, en tots els articles, en tots els reportatges, eh, en tot el que es fa en relació a Catalunya, apareix sempre Barcelona. Dit al revés, Barcelona és la millor carta de presentació del país, la més potent, la més eficaç, la més admirada, la de més prestigi. I tot això ens ho trobem a tot arreu. Jo quan eh, em passejo pel món, evidentment em presento com a president de Catalunya, però sempre dic que sóc el president d'aquella Catalunya que té com a capital Barcelona. I això ens obre totes les portes i mai Barcelona havia arribat a tenir la potència de presentació i l'admiració que en aquest moment té arreu del, arreu del món. És veritat que això és un mèrit col·lectiu perquè ve de l'època dels Jocs Olímpics on tots hi vam col·laborar, però en aquests darrers quatre anys, insisteixo, com mai, com mai, a Barcelona s'ha exercit de capital convençuda d'un país sencer que és Catalunya. I l'última cosa que us deia, a més a més, Barcelona ha estat eh, amiga, és amiga, aquest govern municipal i aquest alcalde és amic del dret a decidir del poble de Catalunya, del dret a decidir de la nació catalana. No em puc imaginar un futur per Catalunya basat en el dret a decidir de la nostra nació i de la nostra gent amb la seva capital donant-li l'esquena. Només me l'hi puc imaginar amb la seva capital anant de bracet si ens dona l'esquena a Catalunya en aquest procés del dret a decidir, no ens en podrem sortir, perquè és la nostra capital. Si Barcelona ens dona l'esquena en aquest sentit, no ens en sortirem. Si Barcelona està al nostre costat, que no vol dir darrere nostra ni sota nostra, al nostre costat, anant de bracet, sumant forces, sumant esforços, sumant actius, sumant talent, sumant energies, aleshores ens en podem sortir i ens en sortirem i aquesta ciutat amiga del dret a decidir del poble de Catalunya, aquesta capital amiga del dret a decidir del poble de Catalunya, en aquest moment crucial de la nostra història, no la podem perdre. I estic convençut que la majoria de la gent d'aquesta ciutat, això ho entendrà, al costat de les dues primeres coses que us deia. Una ciutat de les persones, una capital convençuda d'un país, Catalunya, i una capital que és conscient de la seva responsabilitat històrica, que vol dir estar al costat i de bracet del conjunt del país perquè tot el país sencer, amb tota la seva gent, hagin vingut d'on hagin vingut, tinguin com a llengua materna la llengua que tinguin, que tothom pugui decidir amb llibertat el futur d'aquesta nació. Moltes gràcies.